Vaig a demanar-vos força. Unitat no vos la puc demanar perquè la tenim. Energia la tenim. La força de la raó també la tenim. Hem fet els deures esta legislatura, però necessitem més temps per a conformar un govern amb força, un govern estable, un govern que parle de futur i no de passat, i aquest govern sols serà possible si el Partit Socialista guanya les eleccions. Els que estem ací tenim que ser un exèrcit i tenim que conquerir i enamorar a molta més gent. Per a què? Per a fer el que diu Pedro Sánchez, per a fer que passe. Sempre que l'esquerra ha volgut, ha guanyat les eleccions. Sempre que hem volgut, nosaltres hem escollit el país que volíem i el govern que volíem. Tinguem clar una cosa, si el Partit Socialista i Ximo Puig no són la primera força, no tornarà a haver un botànic a la nostra comunitat. Per tant, no és suficient en que anem a votar o que el Partit Socialista tinga un bon resultat. Tenim que treure el millor resultat possible. Les urnes s'han d'omplir d'il·lusió, d'esperança, de somriure, d'energia positiva.